El transport transmembrana. La cèl·lula disposa de mecanismes de transport a través de la seva membrana plasmàtica. Aquests mecanismes li permeten incorporar les substàncies necessàries per al seu funcionament, així com eliminar les deixalles que es generen al metabolisme. Es distingeixen tres modalitats de transport: el transport passiu, el transport actiu i el transport mediat per vesícules, que pot ser per endocitosi o per exocitosi. En aquest vídeo parlarem del transport passiu, que es realitza bé per difusió simple o bé per difusió facilitada, i del transport actiu. El transport passiu es produeix a favor de gradient de concentració, és a dir, d'on n'hi ha major a on n'hi ha menor concentració de substàncies, i sense consum d'energia. N'hi ha dos tipus principals, la difusió simple i la difusió facilitada. En la difusió simple, les molècules apolars, com el diòxid de carboni i l'oxigen, i les petites molècules polars sense càrrega, com l'aigua o l'etanol, poden travessar la membrana semipermeable sense ajuda de canals de transport. A més, no requereixen energia gràcies a que el seu desplaçament és a favor de gradient. En la difusió simple, les molècules d'aigua travessen la bicapa lipídica per osmosi. Aquest procés tendeix a igualar concentracions en el medi, permetent una major o menor entrada d'aigua al seu interior, podent acabar per explotar en solucions hipotòniques, de poca concentració, o deshidratant-se en hipertòniques, de molta concentració de substàncies. La pressió hidrostàtica exercida per un fluid, necessària per evitar l'osmosi, s'anomena pressió osmòtica. En la difusió facilitada, els ions i les molècules polars o amb càrrega no poden travessar l'entorn hidrofòbic de la bicapa, de manera que per al seu transport intervenen, sense cap tipus de despesa energètica, les següents proteïnes transmembrana. En primer lloc tenim les proteïnes canal, les quals formen porus d'obertura regulable. Generalment, aquesta és la forma de transport dels ions mitjançant els canals iònics. Hi ha membranes amb proteïnes canal especialitzades denominades aquaporines, per on passa l'aigua. Per altra banda, tenim les proteïnes permeases. Les molècules s'uneixen a un costat de la membrana d'aquestes i, en conseqüència, pateixen un canvi de conformació reversible que permet que les molècules travessin la membrana. Finalment, les alliberen a l'altre costat. Aquestes molècules constitueixen la forma de transport dels sucres, els aminoàcids i els nucleòsids. El transport actiu és el procés oposat a la difusió. Es tracta del transport de molècules en contra de gradient de concentració, és a dir, és el pas de substàncies des d'un medi poc concentrat cap a un altre molt concentrat. En aquest tipus de transport, les molècules són bombardejades amb la intervenció de proteïnes transmembrana denominades ATPasa. Aquestes obtenen l'energia per poder realitzar el transport en contra del gradient mitjançant l'energia alliberada en la hidròlisi de l'ATP. La més important és la bomba de sodi-potassi, la qual captura 3 ions de sodi del citosol. A continuació, s'uneix a la bomba un fosfat inorgànic, el qual ve de la hidròlisi de l'ATP. Al unir-se el fosfat, es produeix un canvi de conformació de la proteïna, que permet l'alliberament dels ions de sodi a l'exterior de la cèl·lula i la posterior captura de 2 ions potassi. Després allibera el fosfat inorgànic, recuperant la seva conformació inicial i alliberant els 2 ions potassi al citosol. Això fa que l'exterior de la membrana seguisca positiu respecte al medi intern, originant el potencial de membrana. Esperem que us hagi agradat.